Grup Català de Treball, empresa de treball temporal al servei de les empreses. Donem resposta a les necessitats empresarials i seleccionem la millor opció per cada situació. Volem acompanyar les empreses del Berguedà i tenim la solució més adient per cada situació. Des de la botiga que necessita un reforç temporal fins a l'empresa que necessita adaptar la seva producció a les exigències del mercat. Grup Català de Treball, empresa de treball temporal al servei de les persones. Oferim sortides laborals i responem a les teves expectatives. Som part de la solució. Obrim el mercat laboral a qualsevol persona amb ganes de treballar. Grup Català de Treball, empresa de treball temporal. Som a Berga, al carrer Aurora Bertrana número 9, davant del supermercat Bonpreu. Atenció als últims passatgers. El tren està a punt de sortir. A casa esteu a punt? Comença l'estació. Hola, molt bones, com estan? Benvinguts a l'Estació, el programa de debat i contrast d'opinions de la televisió del Berguedà. Comencem avui la segona temporada. Vàrem acabar el passat mes de juliol amb tota una sèrie de programes que es van dedicar a seguir els temes d'interès i d'actualitat de les comarques de la Catalunya central. Avui entrem una altra vegada amb el tractament de tots aquests temes que ens sembla que són d'interès per tots els televidents de casa nostra. Avui volem parlar de turisme. El turisme sembla ser que és un clàssic ja en les activitats econòmiques de la comarca del Berguedà. Sembla ser que és un dels sectors o una de les activitats que ha substituït a sectors ja clàssics i que han perdut la seva importància, com pot ser el tèxtil o la mineria, i avui ens hem proposat parlar a fons de l'activitat turística al Berguedà. Saben que ens adrecem a les comarques de la Catalunya central, a més de Berga, des d'on els parlem. També ens adrecem als televidents del Bages, del Solsonès i del Moianès. Per parlar de turisme, avui hem convocat a persones que són i pertanyen a aquest sector i que tenen veu i opinió pròpia. També hem convidat a un polític, a un ciutadà que té un criteri clar sobre com s'han de desenvolupar aquestes activitats en l'àmbit del nostre territori. I també volem fer un exercici una mica poc ortodox. Parlarem de turisme de forma general, parlarem del model de turisme que ens convé a la comarca del Berguedà, però també volem parlar del Parc de la Natura. I ho volem fer d'una forma molt poc ortodoxa, perquè ho volem fer-ho sense el seu promotor, en Joan Berniol. Ens interessa tenir l'opinió de les persones que estan avui, per tal que entre tots plegats puguem entendre sobretot què és aquest projecte que està a l'actualitat del Berguedà. Anem a començar amb el primer dels nostres convidats. És en Ramon Sala. Bona nit, Ramon. Bona nit. En Ramon és l'home fort del Gremi d'Hostaleria, juntament amb el Toni Barat, però què més és el Ramon? Això de l'home fort no sé com agafar-m'ho. Jo soc el secretari de l'Associació d'Hostaleria i Turisme i soc restaurador a Berga si parlem de temes relacionats amb el turisme. A nivell personal em sembla que no interessa a ningú. El que sí també és important de remarcar, Ramon, és soc un ciutadà de Berga, evidentment, i del Berguedà, i soc una persona que estima la seva comarca. I que el teu mitjà de vida està vinculat i relacionat amb el turisme. També seria rellevant, això. Això sí, per això he dit que soc restaurador, sí, home. Molt bé. Com veus la situació del turisme al Berguedà? Som una potència? És realment una activitat tan important com sembla aparentment des dels que observem des d'una certa distància? Tu has dit una miqueta abans. Jo crec que és una activitat, evidentment una activitat econòmica, relativament nova. I llavors ens ho hem de mirar sempre des d'aquesta òptica i ens falta molt per fer, jo crec que n'estem aprenent, però la veritat és que n'hem d'aprendre força, perquè sí que és veritat que el turisme ha substituït les activitats industrials, la mineria, el tèxtil, això ja ho hem dit moltes vegades, i va agafant el relleu, però d'una forma potser molt lenta, i
i hem d'anar perfeccionant el nostre model, més o menys com ens has demanat. Jo crec que el turisme té futur, però tal com he dit, n'hem d'aprendre i hem de millorar molt. En parlarem durant els pròxims 60 minuts. Ens acompanya també l'Oriol Camps. L'Oriol Camps és tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Berga i com en Ramon Sala també ens ha deixat molt clar que és un ciutadà i que ve a parlar com un ciutadà. Bona nit, Oriol. Qui ets? Explica'ns qui ets. Doncs soc l'Oriol Camps i, com bé has dit, soc un ciutadà que m'agrada estar una mica al cas del que passa en el meu entorn i que és una mica la font de les inquietuds diverses que han derivat, per exemple, en coses com el que hi ha ara a l'Ajuntament. Ja sabem que ets pare de canalla prou jove. Fas de turista? Feu turisme amb la família i feu turisme al Berguedà, pel Berguedà? Per desgràcia no en fem tot el que es voldria. S'intenta sortir de tant en tant, com suposo que fa bonament tothom, tant per canalla però inclús per feina moltes vegades et toca bellugar-t'hi més o menys. Mai és prou, no? Però tinc encara aquesta sort, no? Sí. Una altra ciutadana que també ens acompanya avui és la Imma Espel. A més de ciutadana, segurament, almenys des del meu criteri, ets una de les persones que més en sap de turisme al Berguedà, ets la responsable d'aquesta divisió a l'agència. Explica'ns qui més és. Bona nit, Imma. Bona nit. Jo estic al turisme una mica també per casualitat, és a dir, fa ja gairebé 15 anys que hi estic treballant i que estic treballant perquè la comarca sigui coneguda fora d'aquí, perquè tinguem gent que ens vingui a conèixer, però, com dic, vaig anar-hi a parar una mica per casualitat, però penso que el Berguedà és una comarca fantàstica per viure-hi i que un dels possibles vies de desenvolupament perquè la gent s'hi pugui quedar a viure és el turisme i, per tant, crec que és un sector que és gust de treballar-hi en aquest sentit, perquè fem una feina que és bonica de fer i a més que té uns resultats que entenc que són positius per al conjunt de la població. Amb un sí o amb un no, som una potència turísticament parlant, comparant amb les comarques veïnes? Tot depèn de qui em comparis. Evidentment, si et compares amb segons quina comarca, tenim molt camí per córrer, però segons amb quina comarca no. És a dir, si mirem estudis, la capacitat d'atracció de públic del Berguedà o l'impacte de la marca Berguedà en el client potencial, per exemple, de l'àrea metropolitana del Berguedà, és més alt que comarques veïnes i és més baix que comarques veïnes. Per tant, depèn de qui ens comparem. En parlarem d'aquí una estona. El quart passatger de l'estació que avui ens acompanya, també li agraïm molt que estigui aquí, és en Jordi Pellicer, és el president de l'Associació d'Agroturisme de la comarca. Bona nit, Jordi, explica'ns qui ets. Bona nit. Doncs mira, jo visc a Sagàs, soc agricultor i ramader i des de fa ja algun temps també portem cases de turisme rural per diversificar, diguéssim, l'activitat. Des de fa ja 3 anys que soc el president de l'Associació d'Agroturisme d'aquí del Berguedà i bé, des de l'associació intentem lluitar perquè promocionar el turisme rural de la comarca i ajudar els possibles nous propietaris de cases de turisme a iniciar-se en aquest turisme i bé, a donar també una economia, una vitalitat a zones que tradicionalment han quedat una mica perjudicades per la crisi de l'agricultura. Llavors el turisme rural ha portat una activitat econòmica força important en aquestes zones on paulatinament l'activitat ha anat baixant. Has dit abans que l'activitat de l'agroturisme o de les cases rurals es combina amb l'agricultura. Aquestes dues potes segueix sent un complement, parlant en general, òbviament, o realment ha esdevingut una activitat important a la persona o en la família que combina l'agricultura amb l'agroturisme? Evidentment, quan vam començar fa 20 anys, realment era un complement de l'agricultura, però paulatinament al llarg dels anys ha anat, diguéssim, igualant-se els ingressos provinents de l'agricultura, sobretot, i de la ramaderia. I ha esdevingut un pilar fonamental en moltes explotacions agràries de la comarca. No podem obviar que el turisme rural ha crescut molt en aquests anys, i és per una cosa, és perquè ha funcionat i ha portat una activitat allà on no hi era. Per tant, allò que es diu que pagès que s'ha de treballar de sol a sol, els que a més teniu agroturisme heu de treballar de sol a sol i la lluna i alguna altra cosa més. Ja estàvem acostumats a treballar dissabtes, diumenges i festes de guardar i ara encara amb més raó. Molt bé, en parlarem.
Saben els televidents que ens acompanya sempre una revisora en aquesta estació, una estació del Berguedà que mai arriba al tren, però sí que tenim el format amb el qual correspon parlar-ne i deixar totes les dades a sobre la taula perquè els que ens veieu des de casa vostra pugueu saber el màxim del tema que tractem. Avui ens acompanya l'Eva Guijarro, és periodista, és la responsable de comunicació de la CEP, de l'Associació d'Empresaris de la Comarca, i també li donem la bona nit i li demanem que ens doni una primera dada. Quina dimensió té el turisme respecte del total de l'activitat econòmica? Bona nit, Eva. Bona nit, Xavier. Primer de tot, molt contents d'estar aquí a la segona temporada de l'estació. El turisme té un fort impacte sobre l'economia berguedana. De fet, fent recerca sobre diferents estudis, he conclòs que no es considera com un sector productiu pròpiament dit, sinó que es valora la seva incidència, el seu impacte en els diferents sectors productius. Dit això, en el pes de l'economia berguedana té una aportació del PIB de 50 milions d'euros. Això, traduïm-ho perquè sigui més fàcil de quantificar, representa un 7% de l'economia del Berguedà, un índex que és més alt que altres comarques d'interior, però també, com ha dit l'Imma, pot ser inferior. Llavors, doncs, així estem. Dit de forma molt gràfica, per tant, seria que uns 50 milions d'euros cada any el turisme des de fora s'aporta a l'economia local. Sí que és sorprenent que, diria jo, que solament és un 7% la dimensió total respecte del producte interior brut de la comarca. Quines altres dades bàsiques ens podries donar, Eva, per centrar la qüestió que parlem avui? Doncs, Xavier, segons les últimes dades que s'han recollit en aquest aspecte i que pertanyen al 2012, durant aquell any ens van visitar al Berguedà 170.000 turistes, la majoria procedents de l'àrea metropolitana de Barcelona. Què més diríem? Doncs que la despesa mitjana va ser d'uns 50 euros per persona i per dia i que durant el 2012 es van generar, arran del turisme, uns 1.000 llocs de treball. Molt bé, després sentirem també les paraules de l'Eva, que al final de la primera part ens farà un resum de les coses que anem a començar i que anem a explicar a partir d'ara. El model que tenim turístic és el model que ens convé, és un model adequat, és un model propi. Imma, tenim el model que correspon, segons el teu criteri tècnic i de ciutadana, a la comarca? A veure, això del model és molt relatiu, és a dir, jo entenc que el que ens agradaria o ens agradaria que ens ho coneguessin a grans trets és pels recursos que tenim a nivell de paisatge, de natura, també els recursos que tenim a nivell industrial, que tenim un llegat d'un passat, i sobretot per l'autenticitat de tot això, és a dir, el que crec que és important destacar a nivell de comarca és que es treballa amb els recursos que tenim, com a tot arreu. Llavors, tenim un paisatge que és un paisatge interessant, tenim unes activitats possibles per fer medi natural que s'estan realitzant i que cada vegada treuen a més gent, i evidentment això també fa que es vagin adequant els serveis que es van donant per a la persona que en rep. El que sí que és veritat és que com a model ideal, probablement, si volguéssim dirigir-nos a un tipus de client específic, en tenim mancances que no acabem de cobrir. Per exemple, tenim una tipologia d'allotjaments que fa que ens condicioni la tipologia de gent que ens visita. Si nosaltres pensem, com a comarca, que hem d'anar a buscar una tipologia de client determinada perquè ens interessa arribar a uns targets concrets, també hem d'adaptar els serveis que oferim a aquesta gent perquè es puguin sentir ben rebuts i ben acollits. Per tant, la resposta és sí i no, és a dir, sí que treballem algunes línies que crec que tenim un bon model, però, com deia el Ramon al principi, crec que hi ha molta feina per fer encara. Oriol, què et sembla? Tenim el model que ens correspon? Hem de perseverar amb el model que tenim actualment o hem de fer algun canvi important? A mi em sembla que a grans trets tenim un model que apunta cap a una direcció correcta a dia d'avui. Per la raó que comentava, una mica perquè el model et ve determinat pel teu paisatge i el teu entorn. Què vol dir? Que si tu vas al Berguedà, veus el Berguedà. I no és el mateix anar al Berguedà que veure el Solsonès, perquè al Solsonès hi veuràs unes coses que al Berguedà no les tenim i que nosaltres tenim unes altres que allà no hi són. Per tant, a mi em sembla que a priori és un model que més o menys precisament ja busca posar en valor tots aquests temes i per això penso que a grans trets sí, poden haver-hi evidentment mancances que hi seran sempre, perquè sempre t'hauràs d'anar adaptant a el que va sortint perquè els canvis socials són constants.
però jo crec que sí, que a grans trets tenim un model bastant correcte. Per tant, seria un model que s'hauria de mirar de consolidar-lo tal com és i mirar fins i tot de fer-lo créixer, o no, Oriol? Jo penso que fins a un punt un creixement, mentre el creixement aquest et permeti conservar aquest model, sí. El que passa que un creixement del model turístic arriba un moment que es transforma en un altre model i jo crec que aquest és el pas que entenc que hauríem d'intentar evitar, o sigui, fer una transició d'un model més a petita escala i per acabar amb un model massificat que crec que no ens interessa en el llarg termini. Ramon, com ho veus tu això? Ens interessa un model com el de la Cerdanya? Segurament no, oi? Segurament que no, molt probablement, ni que volguéssim ho podem fer. O sigui, nosaltres no tenim el model que volem, sinó el que podem. Això gairebé amb tot, Llavors, jo crec que nosaltres ens hem adaptat una mica a les circumstàncies, una mica el que s'ha dit, i el que sí que hem de fer és el turisme, les nostres capacitats, les nostres potencialitats, els nostres recursos, és gestionar-ho i jo em sembla que estaríem bastant d'acord que tothom estaria disposat a guanyar clients. Llavors el turisme del Berguedà, tal com he dit abans, té bastant recorregut per créixer sense convertir-se en un turisme de masses. Llavors jo crec que hem d'anar-lo perfeccionant, però el model més o menys s'ha anat ajustant a la realitat. No és una cosa absolutament que s'hagi dissenyat en fred i ara anirem per aquí, sinó que ens ha anat venint una miqueta i ens hem anat adaptant sobre la marxa. Jo afegiria en aquest sentit que el que sí que és veritat que ara que tenim més capacitat, potser amb una certa experiència d'uns certs anys i amb una miqueta de sector privat que també fa anys que s'hi guanya els diners, és que tenim l'obligació de pensar el model que volem en un futur. O sigui, una cosa és el model que tenim el que tenim, però sí que ara en aquest moment penso que és un bon moment per començar a plantejar-nos les coses que sí que hem de fer i les coses que no podem fer. I això sí que és important pensar quin model volem. És a dir, jo entenc que és més important aquesta reflexió de futur i prendre les decisions que sí que poden afectar que el que tinguem d'aquí uns anys sigui el que volem tenir. I aprofitant que hi sou representants avui, a part de títol personal, persones que representeu la part pública o la part privada, Jordi, per exemple, qui et sembla que hauria de definir aquest model? Hauria de ser una cosa que l'haurien de fer els privats, els empresaris, els que s'hi juguen els calés, per dir-ho clarament, o que hauria de ser una cosa més dirigida des de les institucions o fer una cosa mixta? Home, jo crec que hauria de ser una cosa mixta, conjuntament amb el sector privat, amb el sector públic. És a dir, es tracta de posar en consonància tot el que s'està fent des dels molts anys de professionalització que tenim dintre del sector del turisme aquí al Berguedà, posar-ho sobre la taula i mirar des dels tècnics que hi ha de l'administració traçar un camí que pugui ser l'òptim per la comarca del Berguedà, que jo estic molt d'acord que la comarca del Berguedà té un potencial molt bo. Tenim un potencial de paisatge, de patrimoni arquitectònic, de natural, i tenim una cosa molt bona, que estem molt a prop d'una massa de població aquí de 3 milions de persones aquí a Barcelona i la seva àrea metropolitana. Llavors, estaríem, jo crec, aquí absolutament tots d'acord en que un model de turisme de masses no interessa, sinó que és posar en valor allò que ens fa diferents aquí al Berguedà. I crec que, tenim la suficient trajectòria i el suficient bagatge per dir, ei, som bons en això, som diferents en això, doncs posem-hi valor. Però on es posa el límit? On posaríem aquest límit? Perquè, com molt bé diu en Jordi, tenim aquí al costat 3 milions de persones que estan esperant que els hi proposin coses per fer per vacances i al cap de setmana, i si realment el model que proposem és un model exitós i atractiu, com ja hem dit al principi, parlarem a la segona part del programa de vaixells potents com el Parc de la Natura o altres coses que puguin cridar molta gent, potser aquest model quedaria completament distorsionat, perquè sembla ser que la gent que ve de fora diu, home, el Berguedà s'està bé, és tranquil, no hi ha les massificacions d'altres llocs, aleshores on el posarem aquest punt d'equilibri, oi? Sempre és complicat, aquesta és la pregunta del millor, això és la capacitat de càrrega de qualsevol... Per això t'hem fet venir, per això t'hem fet venir avui aquí. No, clar, aquí. perquè és que això la paraula, és a dir, la solució no la té ningú, però sí que és veritat
de coherència i de lògica. Ara mateix al Coll d'Ampolles, el propi allotjament que tenim. Tenim unes places que encara hi parlàvem gent de la Costa Daurada, que tots estem d'acord que no ens podem comparar per res i tampoc ens interessa segurament, però clar, és que un hotel dels seus té més places que tots els nostres hotels junts. És a dir, ja tenim un Coll d'Ampolla important amb el tema de la capacitat que tenim per acollir a la gent, no? Imma, i els altres que sou avui aquí, els altres passatgers, hi havia un hotel que el van haver de tancar perquè no era rentable i ara està obert, però està més o menys funcionant amb una certa precarietat, a part de totes les complicacions que hi ha amb l'Ajuntament de Berga. Com s'entén això? Ens falten hotels i algú que prova de fer hotels no funciona. És el tema del model. És a dir, si nosaltres, la gent que ens identifica com a destinació turística, s'imaginen el seu imaginari que va al Berguedà perquè té un paisatge bonic, ja sigui rural, més pla, com pot ser el Baix Berguedà, o ja és més muntanyós com la zona de l'Alt Berguedà, s'imagina segurament també un allotjament més petit, més familiar i a més és fora de la ciutat. Llavors, aquests hotels de ciutat són més complicats perquè van dirigits a un altre tipus de públic que no és el vacacional. Llavors aquí potser és un tema de com s'enfoca els negocis perquè funcionin. És a dir, ell ho sabrà millor que jo, però l'ocupació del turisme rural està bé, està alt. Llavors, hem de mirar quin és el model d'allotjament que tenim en funció de qui ens adrecem. I si ho he entès bé, falten habitacions d'hotel a la comarca? De nivell alt, diria. Què en penseu els altres d'aquesta dicotomia entre els hotels que s'obren i no funcionen? Jo d'entrada, aquest temor d'aquests massifiquem, res indica que ens pugui passar en els últims 100 anys, en els propers 100 anys. Potser perquè ens vacunem la setmana de la Patum, llavors... Res indica que això ens pugui passar, no hi ha cap dada objectiva, això són uns temors, jo crec que bastant infundats. Per una altra part, una miqueta apuntada amb el que ha dit ella, jo faria una distinció. Nosaltres estem parlant del turisme del Berguedà i podríem parlar del turisme de la comarca i del turisme de Berga. Són realitats una miqueta diferents. O sigui, segurament que l'ocupació dels hotels de Berga és molt baixa. És molt baixa. I qui a dia d'avui s'atreviria a obrir un hotel a Berga? Això indica alguna cosa. Estem parlant d'un sector que a nivell comarcal està creixent. Ell ha dit que era un 7% l'any 2012 del PIB, però és que 6 anys abans, l'any 2006, era el 5%. Vull dir, està creixent. Però Berga jo crec que té unes característiques que en podem parlar concretament. I té uns problemes afegits, perquè té una dinàmica de ciutat, té vida pròpia, i no s'està adaptant al turisme tal com s'està adaptant la comarca. O sigui, per dir un exemple, la Vall de Saldes, els últims anys, en total hi ha d'haver 6 o 7 càmpings, comptant Gósol, i a Berga la realitat és molt diferent. Llavors, estem parlant de realitats diferents que no es poden tractar de la mateixa manera. Jo aquí sí que hi voldria afegir una cosa, que has deixat una pregunta a l'aire, que has dit aviam, com pots més o menys evitar aquesta massificació que tothom ens fa una certa por. Hipotètica. Hipotètica o no hipotètica, no? Però jo crec que el mateix debat ja ha portat la solució, una mica això, que és amb el tamany aquest de les infraestructures. És dir, si sabem que no es poden fer hotels immensos o càmpings immensos o infraestructures en general immenses, que tindràs infraestructures més petites, tindràs una certa atomització i l'únic que et limita per sota és simplement que el tamany no sigui massa petit perquè els permeti sobreviure. És buscar l'equilibri entre aquests dos topalls per sobre i per sota, que clar, aquí és fàcil d'allò, però és més complex anar-hi arribant i probablement aquests topalls s'haurien d'anar tocant amb el temps, no? Llavors, una altra cosa que has apuntat tu, Ramon, és que clar, Berga és una ciutat diferent, que li costa més adaptar-s'hi, fins a cert punt és acceptable, no? El que passa que Berga potser és el paradigma de lo que és encara l'economia industrial del Berguedà, que malgrat ha perdut un pes específic, el Berguedà continua sent una comarca que és industrial, no és només Berga, Gironella, per exemple, Porreig també tenen aquest tipus de model i probablement també el turisme hi té un menor impacte per una raó molt senzilla, perquè el turisme
tingui un impacte com el que té a la Vall de Saldes en una ciutat com Berga, estaríem parlant ja d'un model probablement que, si no seria la massificació aquesta llunyana, estaria bastant més a prop d'aquest tipus de model. Llavors això també és una cosa que s'ha d'entendre i que també a vegades ens pot portar inclús certes contradiccions, perquè clar, un model industrial convivint amb un model industrial és una complexitat que jo la veig com un valor. Jo la veig com un valor perquè, si no, l'altre acabarà sent una visita a un gran museu immens, i entenc que l'altre li dona una vitalitat que és necessària pel tamany de població simplement que tenim o que, si més no, volem intentar mantenir. I Jordi, des de l'agroturisme, per exemple, el turisme són visitants, turisme són forasters. Venen forasters de Barcelona, venen forasters de Sant Cugat o realment, amb l'experiència que teniu a les cases d'agroturisme, us trobeu també que venen estrangers, que segurament són gent que porten un valor afegit, o dit perquè tothom ens entengui, es gasten més d'aquells 50 euros que ens deia l'Eva cada dia, oi? Doncs, nosaltres podríem dividir els clients en dues temporades molt diferenciades. La temporada d'hivern, de primavera, tardor i hivern, que seria un client bàsicament de l'àrea de Barcelona, familiar, que ve a passar uns dies aquí a la comarca, a les cases de turisme rural. I llavors a l'estiu tenim uns certs contactes amb turoperadors estrangers i ens venen força turista estranger, sobretot centreeuropeu. Llavors, això que parlàvem de l'atracció del Berguedà i tot això, moltes vegades la marca Berguedà queda sobrepassada per la marca turisme rural o agroturisme en general i marca Barcelona. Alguns d'aquests turistes venen perquè som a prop de Barcelona. Ells venen buscant una casa confortable, amb espais per relaxar-se, però alhora que estigui no molt lluny de Barcelona, no molt lluny de ciutats... De la Roca del Vallès, per anar a fer córrer la Visa. De Girona, de Vic, del Mercat de Vic, que és una cosa que els tira molt, però alhora aprecien molt tot el que és el producte local, tot el que... Molts turistes t'ho diuen, molts turistes estrangers et diuen, hòstia, és que això és autèntic, nosaltres fugim de la massificació de la costa, busquem això és autèntic i ho tenim tot a 4 passes. Llavors sí que en aquest tipus de turisme veiem que ho valoren molt aquest valor afegit del relax, del paisatge, de la tranquil·litat i de la proximitat. De la proximitat de Barcelona i tot el que comporta. De la marca Barcelona. I tots aquests forasters, tots aquests estrangers al sector de l'hostaleria, els veieu, els trobeu? Tota aquesta gent que venen de fora a fer agroturisme, es deixen veure per la comarca, pels restaurants de la comarca? Per la comarca sí, a Berga no, torno a dir-ho. Jo crec que hi ha unes... Jo també hi discreparé, perquè el que m'has dit m'ha deixat una mica preocupat, la veritat, el que has dit abans. Perquè jo crec que Berga ha de definir-se si vol ser o no vol ser turístic. I si vol ser turístic s'ha de tenir una ciutat endreçada, s'ha de tenir els recursos posats en valor, que això no estic mirant a ningú, però vull dir, ha de definir quins són els projectes estratègics i desenvolupar-los, perquè si no, jo veig que la comarca es va definint com a turística i Berga queda així una miqueta en una situació als llims, diguéssim. I ens hem de definir, som una cosa o som una altra. Si som industrials hem de mirar a tenir empreses, si no tenim empreses haurem de ser turístics. Crec que això és molt important. Per força. Per tenir un sector turístic fort a la comarca necessitem un cap de comarca forta i que moltes vegades ens trobem, això és una mica una crítica, perquè l'agost, el mes d'agost, quan nosaltres tenim les cases normalment plenes i plenes d'estrangers amb ganes d'anar a sopar a restaurants, d'anar a dinar a restaurants, sigui un dilluns, un dimarts, és igual, per ells estan de vacances i potser ells, el seu concepte, doncs, com que estan de vacances, per ells hauria d'estar tot obert, no? I de vegades ens trobem amb la decepció, que els envies a Berga o a Gironella o a Porreig i diuen és que està tot tancat, no hi ha res. I si volem ser una comarca turística ens hem de plantejar de fer, de potser obrir el mes d'agost alguns restaurants, de fer una promoció, de venir-los a buscar també els clients i jo ja entenc que pel volum de clients, nosaltres a l'associació som unes 76-77 cases, tenim unes 1.000 places, 1.030 places.
potser és un sector petit, perquè el percentatge de gent que aniria a sopar seria petit, però hem d'anar treballant en aquest sentit perquè el client, quan vingui, li hem de donar uns serveis. Jo, una mica perquè... A veure, sí, l'Oriol m'ha dit que volia discrepar d'en Ramon, i en Ramon ha dit que discreparia del que discrepa l'Oriol. Som-hi, va! No, aviam, una mica tota... Que Berga ha de fer alguns deures és cert, perquè és una ciutat que durant molts i molts anys ha cuidat molt poc tot el que seria temes del paisatge urbà, de la qualitat de l'espai públic, i s'ha cuidat molt poc això històricament, no? Aquí anava. Sí, amb això no discreparem pas segur. Només deixa'm posar-te un exemple, deixa'm interrompre-te una mica perquè una persona que no conegui Berga i entri a Berga amb el cotxe per Berga Sur o per Berga Nord i vulgui creuar la ciutat, si no el coneix, doncs seguirà la carretera i passarà per la Ronda Moreta. El seu viatge estarà presidit per un edifici cremat que es va cremar 10 anys abans que caigués el mur de Berlín. Pot ser. I nosaltres no en som conscients, perquè ho hem vist sempre i ens sembla una cosa normal. Però m'ho ha comentat algú i diu, ostres, aquell edifici encara hi és. I a nosaltres ens sembla normal perquè ho veiem cada dia. Perquè l'hem vist sempre. O el casc antic, perdó Ramon, el casc antic des d'on els estem parlant, els televidents que ens veuen des de Solsona, jo els hi manifesto la meva enveja sana pel casc antic de Solsona. Penso que és incomparable comparar-ho, això és un fet. No cal anar tan lluny, pots navegar i també els hi manifestarem la nostra enveja, no? Però... Llavors jo anava per aquí, Oriol. Sí, no, amb això plenament d'acord. O sigui, aquí el problema és, aviam, Berga té un paisatge urbà que jo crec que encara té un transfons d'una gran qualitat. Què passa? Que el paisatge urbà de Berga és una cosa que és com una muntanya molt grossa, en la qual cada vegada que s'ha fet intervencions desacurades se li ha tret una petita cullerada. Què passa? Que clar, portem 30 anys traient-li cullerades amb aquesta muntanya i ara ja hi ha un esvoranc. I tornar-lo a omplir també no es pot fer d'altra manera per temes econòmics i per temes de complexitats de tot tipus legals i pressupostàries de l'Ajuntament, per exemple. És una cosa que també s'haurà de tornar a revertir. Primer s'ha de revertir la tònica i després hem de ser conscients que també s'haurà de tornar a omplir aquest forat a petites cullerades. I aquests són, potser penso, els deures que li queden a la ciutat, i en aquest punt és cert. El que sí que t'he dit que discreparia, perquè jo almenys ho havia interpretat d'aquesta forma, que dius, hem de decidir una cosa, si ens fem d'una cosa o ens fem d'una altra. Jo crec que aquesta decisió és que no l'hem de prendre, penso, perquè per una simple qüestió de tamany, torno a repetir-ho, amb el volum de població que té aquesta ciutat, si la fem, tendim cap a un monocultiu turístic, si tendim cap a això, que a dia d'avui és parlar una mica lluny perquè estem al 7%, però si tendim només cap a això i veiem una contradicció amb la resta de sectors econòmics que encara tenen un pes molt important a dia d'avui i que jo espero que el conservem, perquè és que si no, jo dubto que mantenint aquest model de qualitat que tots estem d'acord que volem mantenir, puguem mantenir també alhora la població. Llavors, una mica el que comentaves tu, Jordi, que clar, que ens falta això, jo penso una cosa, jo ara fa molts anys que no he treballat en l'hostaleria, però si ara hi treballés i aquest agost m'hagués anat de vacances i per casualitat hagués vist passar al carrer Major, això és una apreciació purament subjectiva perquè no tinc aquest devessall de dades, però jo no havia vist mai tanta gent estrangers del centre d'Europa donant voltes pel carrer Major. Jo sí que aquest any he tancat a l'agost, poder l'any que ve m'ho rumiaré també. Vull dir, és una cosa que dius... És una observació que em va fer un restaurador de Berga, d'un altre poble de la comarca, que va obrir quasi de casualitat la primera quinzena d'agost i al final de la quinzena va dir mai més tornaré a tancar. Aquest és un debat important. Jo només una cosa... Vull apuntar una cosa. Molt ràpidament, Imma, Ramon, Imma. Molt ràpid. En relació al que diu l'Oriol, jo estic d'acord que el turisme és un sector important i que no ha de ser un monocultiu, però sí que és veritat que si volem que el turisme prosperi a la comarca, hi han decisions que afecten d'altres sectors que s'han de tenir en compte, perquè no s'hi val tot. No podem dir que sí a qualsevol negoci perquè això pot perjudicar molt
el turisme. Llavors, sí, diferents sectors, no de qualsevol manera. Ramon, 10 segons que hem d'anar a la pausa. Jo no he dit ni he insinuat monocultiu. No, ja. Jo només he dit hi anem o no hi anem. Sí. Perquè ara ens falta anar-hi. Sí. Com hem pogut escoltar en aquesta primera part de l'estació d'avui, hi ha molts temes interessants a debatre. Un d'ells seria els horaris dels botiguers i els restauradors, i que em disculpin els que ens estiguin veient, perquè ens haurem de plantejar si obrim els restaurants i les botigues a l'hora que li convé als que els tenen o a l'hora que venen els turistes, que en definitiva són els clients. Anem a escoltar la nostra revisora, l'Eva Guijarro, que mirarà de fer-nos un resum que li costarà perquè s'han parlat de coses molt interessants en aquesta primera part. Què t'ha semblat, Eva? Endavant. Doncs, Xavier, aquesta primera part del debat crec que ha sigut prou interessant i ha posat molts temes sobre la taula. Un d'ells, tenim clar que el turisme anirà a l'alça, seguirà creixent com a sector i generarà un fort impacte. Però com volem que creixi? Doncs d'una manera que sigui sostenible, fugint de la massificació d'altres comarques com pot ser la Cerdanya. Llavors aquí hem entrat en el debat de Berga i la resta de comarca. Berga com a capital, què està fent pel turisme? Sembla ser que és una ciutat que històricament s'ha enfocat més al sector industrial, però això no vol dir, com deien ara cap al final, que s'hagi de deslligar necessàriament aquests dos sectors, sinó que un ha d'anar necessàriament a recer de l'altre. I llavors, com hem de gestionar-ho? Doncs hi ha molts actors, molts agents implicats al territori, des d'empreses, institucions, entitats, que han de treballar i ho han de fer d'una manera conjunta per anar tots a la una, perquè, com ha dit l'Imma, creixerem, tenim un model adequat, però hi ha molta feina per fer. Moltes gràcies, Eva. Ara anem a la pausa. A la tornada farem la continuïtat de tot el que hem estat parlant fins ara, almenys ho intentarem, i també volem fer una dissecció, com hem dit al principi, del Parc de la Natura. Una dissecció del Parc de la Natura, no del promotor del Parc de la Natura, en Joan Berniol. O potser sí. En parlem a la tornada. De seguida tornem.